Bé, ara, tal com el propi Carles anunciava, la Joana Gardés ens farà lectura de diversos poemes que ella mateixa presentarà. Per tant, tens un faristol. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. I com que estem en un acte candelià, permeteu-me que em salti tot el protocol i comenci per donar les gràcies als amics i amigues candelians que avui esteu en aquesta sala del Vigatà. Honorable conseller, i si em permets dir-te honorable amic Ferran, els meus àngels candelians, aquí en Josep Bembrive, que ha apostat els seus calarons, que avui en dia és molt d'agrair, creient en aquesta obra, i en Carles Duarte el volia felicitar avui perquè li han donat un premi molt merescut, el premi del 2014, el premi Ramon Fuster, i d'aquí vull que li fem un aplaudiment. Jo no sé per què tots els candelians sou humils i bé, jo crec que tinc el dret i el deure d'explicar-vos com ha arribat a néixer avui aquesta criatura. Us explico, jo de tema de poesia, literatura, per això hi ha els grans savis que aquí ens acompanyen. Jo tenia moltes ganes d'agafar un faristol i donar les gràcies, però com va arribar aquest naixement d'aquesta oda poètica? Jo estava, com sabeu, i he compartit els últims quasi bé 10 anys de la vida d'en Paco Candel. I un bon dia jo estava rellegint la seva obra, generalment eren dissabtes i diumenges, doncs de dilluns a divendres jo treballava, marxava molt d'hora al matí, i ell es quedava a casa escrivint amb el gat, amb el periquito, el Romualdo, el gat, el periquito que corria per casa suelto, el seguia per tot arreu, a tots ens picava menys amb ell, que se li pujava la barba, li donava Coca-Cola, li donava tot, menys el menjar que li pertocava, i el seguia per tot arreu. De tant en tant l'enganxava el Romualdo, el gat, i quan jo arribava veia tot de plumes per terra de casa, dic, mare de Déu, ja ha passat. Paco, ¿qué ha pasado? Nada, que Romualdo ha jugado, se ha pasado un poco con el pobre periquito, pero ya no pasa nada. I trobava el periquito per allà mig extenuat i tal, però l'home, bueno, feia la piu-piu. I rellegint l'obra candeliana em trobo amb Hay una juventud que aguarda, que no me'n recordava, i tenia un vers, una poesia, un poema, que a mi em va embadalir. Digo, pero Paco, pero esta poesía... Y dice, sí, pero no hagas caso. Yo antes escribía mucha poesía, pero había de buena, otra que no me gustaba, i la cosa va quedar. I un bon dia apareix a casa amb 5 tomos, amb 5 llibretes d'aquelles típiques blanques i negres, y dice, no, ahora no las mires, guárdalas y ya parlarem un altre dia. No en parlem d'això. Obro un calaix, poso aquestes 5 llibretes, vaig obrir un moment, sí, vaig entendre, vaig veure en seguida que eren poemes, escrits amb una... tenia una lletra preciosa. I allà es van quedar. Bé, passen els anys, passa el temps, i arriba un moment que, bueno, per A o per B, jo em jubilo, el Paco ens deixa, i jo entro com oient a la Universitat de Barcelona a Història de l'Art. I amb un curs impartit pel catedràtic Joan Sureda sobre Miquel Àngel, descobreixo, cosa que jo no sabia, que Miquel Àngel havia escrit poemes. Em va faltar temps per anar a la Biblioteca Francesc Candel en busca d'aquests poemes. Bueno, vaig al·lucinar amb els poemes de Miquel Àngel, perquè sí que
al decurs de la meva vida hi ha 3 homes, per mi, intocables i que estic enamoradíssima. El Miquel Àngel, el Leonardo da Vinci i el Paco Gardel. Bé, llavors recordo que tinc aquestes 5 llibretes i em va faltar temps perquè això sí, que algú ha dit que sóc impetuosa. Quan vam anar a Roma amb el curs, amb les nostres amigues, el pobre Bedel de l'hotel deia «Què dona més energètica?» perquè, bueno, la tablava. Però quan se'm posa una cosa al cap candeliana, la tinc que fer. I, padabam, vaig anar en busca de l'amic Carles Duarte, que no té un no per ningú, i com que no té feina, doncs tal qual, li poso sobre la taula aquelles 5 llibretes, sí o no, Carles? I, patapom, ja li passo, diguéssim, vulgarment dit, el mort a un altre, i quedem que, sense presses, que ell s'ho miri, que les llegeixi i que ell, si ell considera que són dignes de ser editades, publicades, ell dirà. No va passar massa temps que el nostre amic Carles em va dir «Joana, hi ha 2 d'aquestes 5 llibretes, n'hi ha 2 que són brillantíssimes, són precioses les poesies del Paco». I bé, doncs, val, dit i fet, llavors, amics, buscar editor. I com que tinc aquests àngels candelians que em volten, l'amic Oriol Izquierdo em va presentar un dia amb aquell Sant Baró d'en Josep Bembrive, de l'editorial Cadena, que disposadíssim l'home, entregadíssim, sense posar un pero, encantat de la vida, i ens vam mans pum, pim, pum, pam, i ja està. I aquí, tal qual, i llavors dic, bueno, aquesta criatura la té que presentar, tal com li he dit avui, a entrar l'amic Mascarell, dic, gràcies per assistir avui al naixement d'aquesta criatura. Diu, quin naixement? Dic, no, home, vull dir, l'oda poètica. Diu, que no l'heu... Dic, no, que aquí guardem, som dignes i guardem aquí, que vull dir, aquí el conseller de Cultura presenti aquesta criatura. I també, abans que me n'oblidi, conseller, amic Ferran, sí que et volia donar les gràcies per aquesta xarxa immensa de biblioteques, que això t'ho devem a tu. Doncs, com deia en Paco, el llegir ens fa lliures. Ell, gràcies a en Ferran Mascarell, tenim aquesta xarxa de biblioteques al nostre país. Jo et vull donar les gràcies, no solament pel dia de la biblioteca, la inauguració de la biblioteca Francesc Candel, i el Paco estava molt malautor, pobret, i no era massa conscient del que allà passava, però jo sí realment, perquè a mi el tema cultural em pot, que voleu que us digui. I això és un deure que li tenia que dir, donar les gràcies a l'amic Ferran. I bé, com us he dit, jo simplement, tal com diu la gran escriptora i millor amiga l'Isabel Clar Simó, membre també del patronat de la Fundació, gràcies per estar aquí, donar-me recolzament, li deia aquell petit gran home, en Paco, en Francesc Candel, Paco, com ell volia que li diguéssim, Paco. I simplement dir-vos que en Paco era un home que anava pel món amb el cor a la mà. I així us podria estar parlant de moltes anècdotes, de moltes vivències, que sempre donaré gràcies a algú que m'ha permès gaudir de 10 anys estar al costat d'un ser que tendre, humil, meravellós, un home detallista, un home que un dia venia carregat d'alls, però Paco, i aquests alls? Nada, he encontrado generalment en els gitanos,
que ell, el Paco, tenia passió pels gitanos, i els gitanos corrien sempre al darrere d'ell, és nuestro padre, estaven... I ell, amb l'elegància que sempre, per ajudar-los, els hi comprava els alls. Aquells alls, ni us tinc que dir que eren cars, caríssims, aquells alls. Quan les èpoques encara 20 duros o 20 euros, vull dir, els alls, i a casa sempre teníem alls, bueno, fantàstic. I què us volia dir? Això, també l'altre dia l'amic Carles Duarte també està un xic dolgut com jo, que no se li reconegui l'obra candeliana tal com se li té que reconèixer. L'altre dia em va venir a trobar un dels dos personatges que hem trobat a través de la Fundació, que han fet dues tesis d'en Paco. Un xicot francès, un professor francès, d'on era, Marianela, el xicot francès? De la Universitat de Nantes, gràcies, carinyo. I, bueno, ell era un de les persones que havia fet una tesi sobre el Paco. I d'alguna manera, no sé per què, en aquesta sala, tot fa que tot vagi lligant. Aquesta sala del Biguetà, amb la doctora Maria Rosa Subirana, també historiadora de la Universitat de Barcelona, amb el seu curs d'iconografia, ens va portant els seus estudiants en aquesta sala, juntament ell amb en Carles Duarte, ens van donar una lliçó magistral d'iconografia en aquesta sala, justament que avui es presenta aquesta criatura. Per tant, vull dir, les coses no se sap, de vegades no saps per què, i es van lligant, no sé per què. I simplement, doncs, per acabar, us volia dir que en Paco, els que esteu aquí tots sabeu que era un ésser meravellós, i quan per mi, tots els artistes tenen com a premi de la vida que no es moren mai, perquè la seva obra la tenim present, siguin els músics, siguin els pintors, siguin els escriptors, etc. Doncs per mi el Paco, a part de la seva obra, el tinc dins meu. Cada dia al dematí, quan a les 7 del dematí jo soc d'anar d'hora pel món, dic, hola Paco! Tinc allà un retrat que està preciós, que li va fer fa molts anys la Colita. Amb uns ulls, que també ho he esmentat, els ulls del Paco, uns ulls que de vegades eren uns ulls murris, uns ulls que a vegades semblava que anava de despistat, però no li passava res. Us ho ben prometo que tot ho tenia controladíssim. A vegades els dissabtes al dematí ja el veia, s'arreglava, apa, nena, vámonos a la Rambla porque quiero ir a ver... I no sé per què sempre al començament de les Rambles hi ha un senyor que fa fotografies i m'imagino que aquell senyor fa fotografies i algun en troba de persones que coneix i sempre ens feia fotografies, unes fotografies entranyables que ens feia aquell bon senyor. I fins i tot trobàvem la clàssica persona una mica un xic patosa que li deia, aquí sí que s'enfadava el Paco un xic, que li deia, Paco, que hija tienes tan guapa. Llavors el Paco se la mirava de baix, em miraven a mi, oiga senyora, que no és mi hija. I l'altra es quedava així, tota així embadalida amb el Paco, que és mi nieta, senyora, que és mi nieta. I seguíem Rambla avall, tots contents, tots cofolls, i anàvem fent. Però sí que el que porto dins meu, dins del meu cor, que de vegades sembla que estic rient i per dintre estic plorant immensament, perquè ja us dic que el Paco era un ésser, no sé, fora de lo normal. Estant ja en el seu llit de mort, jo a les 6:30, 7 del matí jo ja estava allà, m'agradava aixecar-lo, banyar-lo, perquè encara no sé quina rara enfermetat se'ns el van portar, però va acabar amb 30 quilos. Només se li veien els ullets i amb uns ulls de cel,
un bon dia em mira, això potser faltava un mes per marxar, i em va dir: «Soy tu gorrión». Ostres, vaig quedar freda, glaçada. No podia haver escollit un animaló més humil, més indefens. Veieu la similitud d'un gorrión que la mare gorriona els hi posa el menjar al bec? Vull dir, això, el Soy tu gorrión, jo perquè sóc una sabata escrivint, però si no el títol del llibre que jo podria fer el tindria, Soy tu gorrión, però bueno. I res, 3 dies abans d'expirar em va dir: «Joana, ha sido tan bonito, pero tan corto». Va col·locar els ullets y 3 días después la hermana Josefina em va dir: «Joana, hoy no te vayas a trabajar, quédate». I anava passant el dia, fins que va arribar a les 8-9 del vespre. Jo em vaig posar al costat seu estirada al llit, abraçada amb ell, i li anava explicant el nostre viatge, que va ser un obsequi meu, que sempre no he vist mai algú mirant en tant èxtasis la cova, la gruta de Sant Francesc d'Assís. Aquell viatge d'Assís va ser... I allí em va dir que ell volia ser enterrat amb l'hàbit de Sant Francesc. Jo li anava explicant les vivències d'aquell viatge, el bé que ens ho vàrem passar per la Toscana, etc. Quan de cop i volta vaig sentir una fredor que la porto sempre dins meu. Doncs no havia viscut mai la partida d'un ésser volgut d'aquesta manera. Les mans després gèlides, i jo me'l miro i dic: «No sé qui estic explicant això, si tu ja no hi ets, Paco». Dic: «Bueno, Paco, com que sé que no et mouràs, me'n vaig cap a carrer, em sembla que era Santaló, d'allà al convent, l'església que ja tenia preparada, on tenia el prior ja a punt l'hàbit de Sant Francesc». I tal qual, amb l'hàbit de Sant Francesc, vam acomiadar el Paco, juntament amb una cosa que amb ell, mireu que la Generalitat li va donar la medalla d'or, li va donar la Creu de Sant Jordi, l'Ajuntament la medalla d'or de la ciutat. Ell, la peça més preuada que tenia era un dia que donava una petita xerrada a la Zona Franca. El president Pujol passava per allà amb el cotxe oficial i es va aturar un moment i va anar a saludar-lo. «Hombre, ¿qué vienes?» Y se veu que era el sant del Paco. «Hombre, ¿qué vienes a felicitarme?» «Hombre, Paco, es tu santo hoy». Dice: «Claro, amigo mío», perquè eren amics, però amics. Dice: «Yo soy tu amigo, pero yo no te voto a ti, ¿eh?» Y deia el Paco al president Pujol. «Vale. Dice: no, Paco, venía por aquí, pasaba, íbamos, no sé dónde anava, a la Zona Franca, y he visto gente y he hecho parar el coche, y bueno, y encima es tu santo y no te he traído ningún regalo». I el president Pujol portava, com sempre, a la solapa la insígnia de la Generalitat, amb les 4 barres, aquell pin d'or, i li va regalar. I aquell pin d'or li vaig cosir i se'n va anar junt amb ell, amb l'hàbit de Sant Francesc, i el Paco acomiadant-lo. I així, amics meus, vull dir, no us puc dir res més. Durant aquest any he sentit personalitats que és un any que passaran moltes coses, crec que sí, que passaran moltes coses, unes de bones, unes de no tan bones, però bé, jo tenia que dir això, explicar una miqueta com era el Paco persona, el Paco entranyable, el Paco que jo porto en el meu cor, el Paco que en un moment donat, com tota la seva obra literària, no deixen de ser els seus llibres unes biografies, ni més ni menys
que són un recull de les seves vivències, tota l'obra literària candeliana. Igualment passa amb la poesia. La poesia, si la llegiu com es té que llegir, tranquils, sense agòbios, veureu que ens demostra un Paco unes èpoques content perquè sent la primavera, unes altres vegades molt atossigat perquè se li mora una amiga i això del tema de la mort l'arriba a obsessionar amb força. Un altre que us llegiré ara que a mi em va deixar un poema dedicat a la mort de la seva mare, que jo el trobo preciós. De la mateixa manera que us diria que rellegiu La muerte del tío Serralto, que per mi és poesia en prosa que ho descriu tan preciosa la història d'aquell home i els moments finals de l'home estirat mirant al cel amb les estrelles és una cosa que em sembla que van arribar a fer una pel·lícula. Rafael, tu m'ho diràs, es va arribar a fer una pel·lícula a Alemanya de La muerte del tío Serralto. El nostre amic, gran amic del Paco, tresorer de la Fundació, digue'm, Julio, es va fer? A Alemanya es va fer la... Perquè realment, en quin llibre està La muerte del... Ojalà la poguéssim trobar. Ui, quan pugui ja aniré a darrere a Filmoteca, aquí l'amic Ferran ja té feina, ja li donem feina, ja veureu. Total, doncs diu així un dels poemes que diu, té per títol Madre, y digo así: Madre, desde el cielo tú debes verme llorar. No lloro por ti, tú posees la verdad. Lloro porque tus labios nunca más me besarán y porque me encuentro solo en medio de los demás. Mis lágrimas son saladas como el agua de la mar. Y qué amargas son las horas que envuelven mi soledad. Madre, desde el cielo tú debes pedir, rogar a Dios que me ayude. Él te lo concederá. Quizás aún no estoy perdido. Puede que aprenda a rezar. Puede que la fe olvidada la vuelva a recuperar. Madre, cuando me muera, tú me saldrás a esperar. És brutal el poema, vull dir, a mi em va deixar. I els dos que parla a l'amic Carles, que diu que els hi fem una especial atenció, doncs li torna una claritat diàfana a l'escriptor brillant, a l'home lúcid i carregat de tendresa, i que evocara amb emoció. I aquest porta per nom Así eternidad. Si el morir fuese volverse rosa, y al morir esta tornarse abeja, y así invariablemente. Si la vida constituyese el goce de nacer de nuevo, el ser constantemente en una esencia u otra, pero viva, la eterna voluptuosidad del beso o el placer de la carne estática. Si el morir fuese eso y no el desaparecer, ni el cielo que no hemos soñado, ¿cómo te acogeríamos, eternidad? ¿Cómo te sorberíamos? Tela, I l'altra es diu Mi melancolía. La mía, la que no se presta, la que no se hereda, la que llevo encima como una sonrisa, como una caricia, como un agua fría intrínsecamente, apretada al cuello, la que no es de nadie, la que solo es mía. Gràcies a tots per venir.